bàsquet, però el rebot ofensiu que havia agafat en principi Montenegro, el que passa és que després Màgic li ha pres la pilota. Sobre Molen l'assistència, doncs se n'observin aquí, cega, mirant cap a un cantó, cap a l'altre, Molen bàsquet. Caure, la pilota per Mullin, continua viu el joc, l'assistència de Màgic i el 6 punts de diferència a fort dels Estats Units. Ha recuperat una nova pilota l'equip americà. Barclay de cantó a cantó, esmaixada i bàsquet. De coast to coast, com anomenen els nord-americans aquest tipus de jugada. Jordan li demana la pilota a Màgic. Jordan s'estima més passar la pilota sobre Pippen Robinson. La veritat és que ha fet una cosa una mica irregular, perquè tenia jugadors amb qui jugar. Eixamplar més la diferència l'equip nord-americà, o amb excessiva facilitat almenys. Quina jugada, Jordan Pippen. Michael Jordan and Scottie Pippen combined in the most spectacular play. No jugarà aquest partit, segons sembla. Almenys Chuck Daly indicava aquesta possibilitat en el partit d'avui. 81-45 és el marcador després d'aquest bàsquet de Dave Robinson. I ha clavat el tap per darrere Michael Jordan, Magic Johnson, per Robinson, que es marxa. Observin, Magic, que més aviat... Pippen per Jordan. L'entrada de Jordan sobre Ewing, que anota. Doncs en el primer partit, 79 punts de diferència, quan hi ha aquesta esmaixada de Michael Jordan, 7 a Vancouver. 106 a 61, 45 punts de diferència davant del Canadà. Jordan ha recuperat aquest rebot sobre Robinson i bàsquet a Robinson. Montenegro està jugant amb una certa alegria al conjunt dels argentí, ara. Servin aquí. Com malgrat està la pilota en viu, la televisió nord-americana s'estima més. Tina està donant una impressió bastant bona dintre del context de jugar contra els Estats Units. Jordan, bàsquet de Jordan, fabulós. Montenegro, tant moure's, al final Malone li ha pres la pilota. Màgic, la Edner, es passa i... Campana que llança, no anota, el rebot per la Edner, malgrat l'oposició de Luis Villar. Mullin, Barclay, que es marxa. Jugador provinent del Racing de Avellaneda, un equip sobretot conegut pels seus tasques periodístiques, periodista del Mundo Deportivo, el nostre estimat Fabián Ortiz, gran seguidor de semifinals i per veure la final. Màgic, we won't fight, continua cridant al públic. 9 punts ja per Màgic.